Si vos diu, i la meva, jo he de mirar així. Si jo estic així, jo estic mirant. Aleshores, la figura és el trípode, ha de mirar així. I a vosaltres, quan se vos parla com a parella. El de dalt vos diu, lo avant o darrere, si vos diu avant o darrere, és els dos avant o els dos darrere. Si tu tires avant i ell no tira avant, el de dalt se queda. Aleshores, vosaltres dos sou parella i jo soc de que siga un poc més alt que vosaltres o un poc més baix perquè se pot arreglar dalt. Se pot compensar dalt vosaltres. La figura, si jo, per exemple, el trípode el poso mirant cap allà, jo ja sé que no... Puja per així i mirarà cap allà. Puja per el que està tirant. Val? Entonces jo si poso el trípode mirant cap allà, mira si el xiquet mirarà cap allà. En un sentit que la frente se va a un model de Tengo que salvar y... si jo estic no tinc estabilitat. Jo he de tenir les cames obertes. Y Wii, ¿cuánto estaba bien? Si jo tinc les cames a un mínim contacte, o pegues el passet, que així baix pots pegar el passet. Aleshores,